La Fira Cambrilenca és característica per la seva varietat de productes i per la seva divisió en diferents subfires, com són la Fira Medieval, la Fira de Firetes, el Festival de Cervesa Artesana i fins i tot una zona pet-friendly i una dedicada a les caravanes i a les energies renovables, dos espais nous d'aquesta edició. El públic, l'habitual i el nou, ha mostrat il·lusió davant del retorn. Pues molt bé, teníem ganes de que tornés perquè és molt divertit, hi ha moltes coses pels nens i és molt divertit i, bueno, i per al poble també està molt bé, perquè hi ha molta gent i hi ha un atractiu turístic. Doncs, bueno, no havíem vingut mai, em penso, és la primera vegada, i, bueno, ens ha cridat l'atenció molt aquesta zona, quan vam veure el programa i això, perquè nosaltres acostumem a viatjar en furgoneta i vam veure com un reclam i vam venir a veure-ho. Pues molt xulo, ja feia falta, perquè en tot el que han passat tots, en general, crios, gran, tot, ja ens feia falta tot això. D'una bona fira i que ens portem tots bé, que és el més bonic que n'hi ha. Jo he estat passejant per la fira i m'he trobat una atracció que m'ha agradat molt i llavors he pujat i llavors ahir també vaig pujar i avui m'acabo de pujar ara. Pels paradistes, la fira és una oportunitat de conèixer nous clients i de donar visibilitat a la marca i als productes. El negoci li aporta contactes, sobretot gent que s'interessa per les instal·lacions fotovoltaiques i fer-nos veure, no, a nivell de municipi. Solcam és originari de Cambrils i per això ens veiem amb l'obligació d'assistir-hi. Yo vengo para promocionar mi producto. ¿A mí qué me aporta? Claro, yo hago españoles por España. Entonces estoy aquí, voy a Galicia, voy a Huelva, voy a muchísimos sitios, a Girona, a muchos sitios de Barcelona. Entonces, para mí es que es parte importante de mi negocio. Doncs aconseguim d'aquesta manera tancar el cicle i l'agricultor, per d'una manera, no, doncs com que al final, doncs, són uns ingressos extra, no, que a tothom li van bé. Des de les parades s'ha parlat de xifres semblants a les del 2019, que va ser el darrer any que es va poder celebrar la fira. L'esdeveniment se suma, doncs, al llistat d'actes tradicionals del territori que s'han recuperat amb el retorn a la normalitat.